Barcelona millora els serveis que ofereix als ciutadans, segons el que es desprèn de l'enquesta anual de serveis municipals. En global, els barcelonins puntuen amb un 7,7 sobre 10 la satisfacció de viure a la ciutat, la nota més alta des del 2004, i tant l'Ajuntament com la gestió de la ciutat consoliden 4 anys de pujada sostinguda, segons els enquestats. L'Ajuntament augmenta la seva valoració mitjana fins a un 6 i obté la valoració més alta des del 2004. El 81,1% dels barcelonins aproven la gestió municipal. Això vol dir que 8 de cada 10 barcelonins aproven la gestió del govern municipal. En l'anàlisi de 24 serveis, tots menys un han millorat o han mantingut la nota en relació a l'any passat, entre ells la recollida d'escombraries, el metro, els serveis socials o la seguretat ciutadana, que ha tret la millor nota dels últims 15 anys. Només suspèn per segon any consecutiu l'aparcament. El principal problema dels barcelonins, però, segueix sent l'atur i les condicions de treball, una preocupació que ha guanyat 7 punts en relació al 2012. El combat contra la crisi econòmica ha de seguir sent una de les nostres prioritats. És evident que quan un 68% dels barcelonins i barcelonines diuen que la seva economia familiar ha empitjorat en l'últim any, és evident que és una dada que a nosaltres no ens pot passar desapercebuda. Tot i això, l'Ajuntament s'ha mostrat satisfet que en aquest context de crisi la ciutat no hagi perdut la bona percepció que té entre els ciutadans de Barcelona i s'ha emplaçat a treballar per seguir millorant els indicadors any rere any.